Miquel Montoro, t'estimo. Vull parlar de tractors amb tu, vull cuinar paelles amb tu, vull que m'ensenyis a fer pilotes que en són de bones. Aquesta declaració d'amor, tranquil, no t'estic tirant els trastos, és un amor fraternal, perquè biològicament podria ser la teva mare. Hem aconseguit la teva firma i et volem dir moltes coses. De la firma de Miquel Montoro, què en destaco? La direcció de la firma. És super vertical. Tu, Miquel, no veus el got mig ple. El veus a vessar, a rebentar d'aigua. Ets una persona optimista, t'agraden els nous reptes, tires del carro. Quan les coses es posen magres, tu ets la persona que tires endavant, que ets resilient, que saps què dir i quan dir per animar a la gent a tirar endavant i aconseguir els seus objectius. Portat a l'extrem, potser de vegades et deixes emportar massa per l'eufòria, però et perdonem perquè t'estimem. Firmes amb el teu nom, per tant, tu tens la intenció de mostrar-te tal com ets, però tot d'una fas la rúbrica just a sobre del teu nom. Miquel, la tatxes amb unes línies amb predomini d'angle. Això clarament indica que, encara que tu siguis un tio xau pa'lante, simpàtic, divertit, que a la gent li agradi estar amb tu, tens unes inseguretats que fa que no et vegis com la persona fantàstica que ets. Des del privilegi que tinc aquí, aquesta plataforma que es diu El matí la mare que el va parir, vull cridar als quatre vents que tots els cossos són vàlids, totes les persones són vàlides, totes les maneres d'estimar són vàlides, totes les formes de ser són vàlides. Bé, si ets un psicòpata, parlem-ne. T'animo a que signis sense tatxar el teu nom, a que no tinguis por de demostrar-te tal com ets, perquè, com t'he dit, ets una persona fantàstica. I no només t'animo a tu, Miquel, també animo, mira, veig que per aquí hi ha el David, per aquí hi ha la Rosa. Ostres, Maria, tu també et tatxes el nom? No. Ara us animo a fer un exercici de grafoteràpia. La grafoteràpia és una tècnica que s'utilitza per reeducar la teva ment. Si tu a la teva ment li dius que no t'has de tatxar el teu nom, mica en mica, la plasticitat del cervell fa que ho vagi adaptant i a llarg termini es poden veure resultats. Implica un treball important, però aquest seria el primer pas. Per tant, us animo a que apliqueu la grafoteràpia a les vostres vides, que les persones que signeu tatxant-vos no teniu per què agredir-vos. La societat és una miqueta... I de vegades ens diuen coses una miqueta absurdes. Som perfectes tal i com som, no ens hem d'agredir. Així que busca una rúbrica, si la necessites, que t'identifiqui, però que no et matxaqui a tu mateix. Síganme para más consejitos. Bye!